d'una investigació, que ve d'una investigació que vam començar abans de la pandèmia, il·lustra que hem fet una mica el que ens encomanava o ens interpel·lava el senyor Nadal, llegir el patrimoni, interpretar-lo, donar-li vida. I ho hem fet amb uns passos grans o petits, això depèn del mesurador, no? Per mi, personalment, és un pas molt gran, molt atraient haver arribat fins aquí, i crec que ho hem fet una mica entre tots. El Francesc Miralpeix va començar a interessar-se pel llegat de Cabanyes abans de la Covid, per atzar, perquè estava buscant uns viladomats i després va conèixer el catàleg de Josep Anton de Cabanyes i després va començar a interessar-se més i més i més per aquesta família singular i després l'Oriol li va brindar l'oportunitat de donar-li una altra dimensió perquè ens va cedir aquell quadernet que hi ha allà i a partir d'aquí va desplegar-se tota una altra interpretació, una altra mirada a Josep Anton de Cabanyes. Per tant, el resultat, per mi, que tinc aquesta referència històrica abans de la Covid, és un goig poder estar en aquesta taula i poder ara presentar-vos les persones que han de parlar-nos i ells explicaran una mica la grandesa d'aquest personatge. Diu el Xavier Solà en una ressenya que ha fet aquests dies que és un gran pas pel cabanyisme. A mi també m'agrada escoltar el senyor Miralpeix quan diu que emergeix una figura que ja existia, que existia en el nostre entorn, però que no li havíem donat la dimensió que es mereix. Per tant, emergeix una figura que estava aquí i que ara la podem compartir. I jo, com a resultat, també voldria pensar que, fruit d'aquest llibre, d'aquesta publicació, hem contribuït a donar a conèixer més tota la feina i tot el llegat que hi ha a la Masia en Cabanyes. Per tant, aquest era una mica el context d'aquesta presentació i us explico una mica com anirà la presentació. En nom del Consell Comarcal ens dirigirà unes paraules la presidenta del Consell Comarcal, la Mònica Gallardo, després l'Oriol i posarà el seu punt de vista familiar. El Francesc Miralpeix espero que pugui despertar-vos l'interès de llegir el llibre. És un personatge fantàstic i per tant ens explicarà la investigació i finalment el conseller i amic Laura Larta. Hem previst també després celebrar-ho junts i compartir aquest final de cicle sobre aquesta investigació. Per tant, moltes gràcies per haver vingut un dia fred com avui i dono la paraula a la Mònica. Gràcies. Moltes gràcies, Mila, alcaldessa, conseller, Francesc, Oriol, a tots els que, com diu ara la Mila, heu tingut ganes de compartir aquest moment amb tots nosaltres. En primer lloc, jo avui us he de dir que si havíeu vist com estava prevista aquesta presentació, jo no havia de ser en aquesta taula. Avui li corresponia a la Teresa Llorenç, la consellera de Patrimoni del Consell Comarcal, compartir aquest moment amb tots vosaltres. Malauradament, per una indisposició d'última hora, la Teresa no ens pot acompanyar, així que em toca avui a mi i espero poder explicar-vos exactament tot el que es mereix un dia i un moment com aquest, perquè evidentment és un plaer i sobretot crec jo també que hem de dir que és reconfortant ser aquesta taula d'aquestes persones amb aquest context que ens ha fet la Mila. Persones que a la vegada som també, i crec que un dia com avui és important, som institucions que hem volgut contribuir a donar a conèixer la figura, la persona, l'intel·lectual
de Josep Anton de Cabanyes. A tots ja d'entrada moltíssimes gràcies, especialment gràcies Oriol, gràcies Francesc i molt també especialment gràcies conseller, en aquest cas cal fer un recordatori i un context de la història molt recent perquè qui avui ens acompanya en qualitat de conseller va creure des del principi en aquesta investigació en el moment que ell exercia com a director de l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural i com a historiador va creure en Francesc Miralpeix i en els responsables també en aquell moment de la Masia. Crec que això queda palès també aquí i fa possible que el resultat final sigui el que és. I tot això ho dic en el sentit que té aquesta voluntat que deia de reclamar aquest lloc en la història per aquest membre de la família Cabanyes, en Josep Anton, potser un dels Cabanyes que és menys conegut. També l'edició del llibre El Gran Tour vol mostrar una part, evidentment, de la història de la família dels Cabanyes i de la Masia Cabanyes. Recordar, tot i que suposo que pràcticament tots els que sou aquí ho sabeu, ara propietat de l'Ajuntament de Vilanova i gestionada i en custòdia per part del Consell Comarcal que avui em correspon representar. D'ell, del seu avantpassat, Oriol Pi de Cabanyes, s'hi refereix com un avantpassat a Holanda en referència a la seva estada de formació en el batec també econòmic i social i com un romàntic a tall renaixentista. Francesc Miralpeix fa també, i esmenta en el llibre, fa una referència a les facetes de Josep Anton de Cabanyes com a home de negocis, com a historiador aficionat, escriptor, poeta ocasional, col·leccionista, melòman, políglot i per damunt de tot el viatger d'aquest gran tour que avui tenim aquí. També el referencia com un liberal afrancesat que el va portar pels camins d'un model de vida basats en l'enorme creença dels valors de la cultura i l'educació. Que important, tot això que es diu tan ràpid. Voldria recordar també avui que l'Ajuntament de la ciutat, l'Ajuntament de Vilanova, va rebre, com us deia, el llegat de la Masia de Cabanyes, que es va construir l'any 1787 per Llorenç de Cabanyes i que havia albergat generacions d'escriptors, de poetes, de pintors que hi havien deixat la seva petjada, la seva empremta. La Masia de Cabanyes passava de mans a mans públiques i s'acompanyava evidentment d'una molt necessària indicació dels descendents de protegir-la, de conservar-la i de difondre el patrimoni que hi encabia. Durant aquests anys, les administracions, l'Ajuntament de Vilanova en primer lloc i el Consell Comarcal del Garraf fins ara, hem encarregat amb anys successius de restaurar, preservar i també conservar el patrimoni del llegat Cabanyes. També en allò que fa referència a l'àmbit museístic i interpretatiu s'ha fet la museïtzació de l'espai, la millora d'inventaris, l'obertura al públic de la Casa Museu, la restauració de la col·lecció pictòrica, fruit de la Pinacoteca, que és llegat històric el més significatiu i valuós de l'herència patrimonial material dels Cabanyes, conjuntament amb l'excel·lent biblioteca que segurament també tots els que avui sou aquí ja coneixeu. Per tant, fer aquesta relació ens indica que tots plegats hem aconseguit fins a la data d'avui preservar aquest llegat. També, com no pot ser d'una altra manera, el Consell Comarcal hem volgut treballar per fer una cosa molt important, per fer més transparents i propers als interiors romàntics de la Masia Cabanyes, per mostrar qui era cadascun dels membres, per il·lustrar que expliquen a través de la seva casa d'estiueig als afores de Vilanova, que els mou a col·leccionar també i quins són els seus cànons estètics tan singulars i únics en cadascuna de les arts que van cultivar els diferents membres de la família. Per altra banda, també, les administracions responsables dels equipaments culturals i patrimonials ens pertoca contribuir inevitablement i volgudament a la investigació. A la investigació i a la difusió, investigar i difondre i apropar els resultats a tothom i, evidentment, avui, un dia com avui, és la demostració d'aquest camí
que en aquesta ocasió hem contribuït a descobrir a Josep Anton de Cabanyes d'una manera, i la Mila ens ho ha deixat molt clar, d'una manera excepcional. Jo us he de confessar que no he pogut acabar de llegir el llibre, però tinc claríssim que ho he de fer i la Mila s'encarregarà que així sigui, que no passin gaires dies abans que hagi acabat de llegir-lo. Coneixem d'ell a través de Joan Rius Vila, dels manuscrits que ell mateix va fer de la seva estada a Mallorca, del manuscrit de la seva col·lecció, de les seves notícies cronològiques. No obstant, en aquesta ocasió hem de posar de relleu que aquesta troballa del carnet de viatge dona una altra dimensió. Aquest carnet de viatge, que a més tenim la sort de tenir avui aquí, dona una dimensió diferent a la seva figura. Amb aquest carnet sentim, d'acord amb l'autor, una veu privilegiada dels successos històrics artístics dels països i dels llocs que va viure, però sobretot és una finestra des de la qual es pot contemplar el paper dels Cabanyes en la formació del gust burgès a la Catalunya de la segona meitat del segle XVIII i fins a la meitat del segle XIX. Aquest quadernet de viatge posa, doncs, com us deia, de relleu el personatge, els seus avantpassats i el ric llegat artístic i cultural que es va plegar a la masia d'en Cabanyes a Vilanova. I aquesta investigació no hagués estat possible si de manera desinteressada l'Oriol Pi de Cabanyes no hagués brindat aquest meravellós, aquesta joia, aquest quadernet al centre d'interpretació del romanticisme Manel de Cabanyes pel seu estudi. L'Oriol, que sempre, els que no som de Vilanova, sobretot, també ens expliquen molt, que sempre dona llum i que amb la seva generositat fa possible que contribuïm a fer exercicis com els d'avui que ens permeten donar a conèixer els seus avantpassats i en aquesta ocasió aquest gest ens ha portat fins aquí. Gràcies per la decisió d'aquell moment, Oriol, i gràcies també per una altra cosa encara més important, perquè en aquell moment estàvem parlant d'una sessió per investigació, però ara us podem dir que l'Oriol ha donat aquest quadernet i per tant forma part també del patrimoni de tot, d'aquesta donació de la que en podreu gaudir també a la masia. La incorporació d'aquesta petita joia, per tant, la sumem, es suma a la que van fer fa alguns anys Neus i Marta de Cabanyes, precisament el retrat de Josep Anton de Cabanyes, que és atribuït a Pelegrí Ballester i que queda també recollit en aquest llibre, que espero que hagueu vist i si no podeu venir a veure en els horaris habituals a la masia. També els llibres de la biblioteca i que havien sigut de Josep Anton de Cabanyes i properament dues marines d'Alexandre de Cabanyes. Aquesta és una de les missions que hem de fer, mirar, evidentment, d'agrandir, de fer cada vegada més atractiva aquesta col·lecció de la masia d'en Cabanyes. La investigació d'aquesta edició posterior, la difusió, no haguessin, evidentment, tampoc estat possible sense la complicitat i el treball compartit d'una altra administració, una altra institució, en aquest cas la Diputació de Barcelona, mitjançant la xarxa de museus locals de l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural, com fèiem referència al principi, de la mà d'aleshores director i avui conseller Joaquim Nadal. I de manera especial, una mica devem també el doctor en Història de l'Art de la Universitat de Girona, Francesc Miralpeix, que l'any 17 va descobrir els Cabanyes i el fill gran de la nissaga Cabanyes, Josep Anton de Cabanyes, i en moments fins i tot difícils va continuar estudiant aquest personatge vilanoví i l'experiència vital que va viure, de la que ara en podem, mitjançant el llibre, viure tots. A ell també, unes gràcies per despertar-nos aquestes noves mirades. Volem pensar, i acabo per donar-li la veu a ells, que des del Consell Comarcal hem contribuït una mica a posar el patrimoni i el llegat Cabanyes en un lloc una mica més central, més presència a la ciutat de Vilanova, més protagonisme, més arrelament, més mirar el passat per allò que hem repetit moltes vegades. És una mirada necessària per entendre el futur, el present, i també per gaudir-lo d'una manera una miqueta millor. Permeteu-me que
faci un suggeriment, que demani, ja que tenim a nosaltres aquí a l'alcaldessa, una contribució a la ciutat de Vilanova i al seu ajuntament, suggerint, proposant que es plantegi un retrat, aquesta edició que es fa des de l'Ajuntament i que posa de relleu els personatges il·lustres que han portat el nom de Vilanova al món, que també hi hagi un quadern per Josep Anton de Cabanyes. Moltíssimes gràcies a tots. Sí. Bé, bona tarda a tothom, il·lustres autoritats, honorable conseller, il·lustre senyora alcaldessa, senyora presidenta del Consell Comarcal, gerent del Consell Comarcal, autor del llibre, Francesc Miralpeix, i tots vostès per la seva assistència. Bé, diré molt breument quatre coses referents a aquest llibre, que realment és un gran llibre, una investigació molt important que ha fet amb l'ajut de les institucions el doctor Miralpeix. I és molt satisfactori que es pugui fer en aquesta sala, en aquesta casa, que era realment la casa natal del poeta Manel de Cabanyes, i on vivia Josep Anton de Cabanyes i Ballester, el seu germà gran, el seu germà primogènit, del constructor de la masia, Llorenç de Cabanyes i Fuster, que no va fer una casa d'estiueig, sinó que va voler fer una vila romana, una vila com els que hi ha al Vèneto, del Palladio, és a dir, una vila extraradi, diguem, autosuficient per abastir-se, etc. És la idea de la vila romana. I aquí en aquesta sala mateix tenim dos exemples que sempre m'han cridat molt l'atenció, que són aquestes dues pintures, que amb en Francesc a vegades n'hem parlat, per veure amb qui les atribuïem, si eren Solanes o si eren Rigal, etc. Encara hi ha discrepàncies, però aquests dos personatges mitològics són d'una banda Ganímedes i de l'altra Hebe. I tant Ganímedes com Hebe són els copers de Zeus, els copers de l'ambrosia de Zeus. La família aquesta va dedicar-se al comerç del vi, al comerç internacional del vi, com la família Torres, per dir-ho així, o com de l'època. I aleshores la fortuna la van fer així, però van invertir els seus recursos en creacions artístiques, per exemple la masia, van fer una vila fora de vila, que en època de pau hagués incrementat més la seva lluïssor, però com que el segle XIX va ser un segle transversadíssim, doncs va ser tapiada en moltes ocasions, etc. Una història una mica accidentada. Però per fortuna s'ha trobat que tant l'Ajuntament en el seu moment com el Consell Comarcal l'estan gestionant molt bé, li han donat un lluïment, i em sembla que puc dir en nom de la família, els hereus, aquí també hi ha la meva cosina Pilar i el meu germà Xavier i altres de les dues branques de la banda del pintor Cabanyes, Alexandre de Cabanyes i Marquès, doncs que estem contents de la cura que ha tingut aquest patrimoni. Bé, un cop dit això, i agraït aquest treball d'aquestes institucions, diré que, com deia el pare Batllori, el que passa que ell ho deia en llatí, el pare Batllori deia tots els llibres tenen el seu fat. Ho deia, avent sua fata libelli. Tots els llibres tenen el seu destí, la seva destinació. I si mirem què vol dir això dels fats, és una mica això, Ganímedes, Hebe, una casa, una vila romana, l'extraradi d'una petita vila de l'època en el Garraf, amb un frontó triangular, molt simètrica, molt d'època neoclàssica, etc. Doncs, si mirem què vol dir fat, aquest fat al livelli, tots els llibres tenen el seu fat, tots els llibres tenen el seu destí, mirarem què diu de fat, el diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans, i diu quins són els fats? Són aquelles divinitats o forces desconegudes que fixaven per endavant l'encadenament dels esdeveniments, per tant, el destí ineludible.
Doncs bé, la casa ha tingut el seu fat també i el llibre, aquest llibret, aquest quadernet ha tingut també el seu fat, perquè hagués pogut anar perfectament anat a parar a un timer com tantes coses del passat, no? Com tants documents d'època i tantes relíquies han desaparegut. No? Per tant, és gairebé miraculós que no només s'hagi conservat, sinó que se n'hagi sabut fer una lectura i un estudi tan aprofundit com el que ha fet el doctor Miró Peix. Vull dir aquí també que no és que sigui meu, això, al contrari, és de tothom. El que passa que ha vingut precisament, és a dir, una cosa que hem de tenir en compte és que, diguem, la branca propietària, la branca Cabanyes, propietària de la masia en Cabanyes en el seu moment, del pintor Alexandre de Cabanyes, doncs era una branca i aquí hi havia una branca, el descendent del seu germà Carles, que vivia aquí. El meu avi, el nostre avi, vivia aquí fins que es va casar l'any 18, però el seu germà ja tenia fills, etc. I això va tenir, doncs ja van haver els seus descendents. No? Per tant, també vull esmentar aquí la família Ventosa de Cabanyes i Miret de Cabanyes, que han donat també en algun moment algunes pertinences d'origen familiar al patrimoni comú a la masia en Cabanyes. I aquest quadernet ve de la família Ventosa de Cabanyes. Per tant, vull tenir aquí un record molt especial tant per Llorenç Ventosa de Cabanyes, ja difunt, i la seva esposa Mariona Rull, que és la que realment va facilitar aquesta, diguem, entre d'altres documents que potser un dia o altre, si les institucions es continuen portant bé, aniran a parar també a la documentació de la biblioteca de l'arxiu de la masia, però clar, hi ha hagut episodis, en Tió, etc., de recercs comprensibles perquè són propietats privades que tenen tot el dret a ser-ho, com les pintures, com el que sigui. Per tant, les famílies es diversifiquen i tenen coses que no són del comú i que en un moment determinat poden tornar al comú. Bé, no em vull allargar més, només diré que aquest és un llibre que fa molt de goig, que el Josep Anton de Cabanyes, l'avi del meu avi, va ser un tipus realment excepcional. Va viure només 55 anys, va néixer el 1797 i va morir el 1852, però va fer una quantitat de coses enormes, era també pintor, entre d'altres coses, no? Bé, només voldria dir que és un home que va viure a l'estranger, va viure a Amsterdam durant molts anys, després que va morir el seu pare el 1814. Entre el 16 i el 20 va viatjar per Europa, va fer aquest gran tour i després va retornar. La seva mare encara era viva, era la que administrava l'empresa, diguem-ne, d'exportació i importació, d'exportació de vins i importació de coses de blat o d'objectes de fusta, de la Bàltica, etc. I era un home que va, jo crec que, com sap molt bé, o potser intueix el principal cabanyista actual, després del Joan Rius Vila, que ara difunt, que és el senyor Xavier Solà d'Andrés, aquí present, doncs és un home que segurament va influir molt en el seu germà Manel, que va néixer a aquesta cambra d'aquí al costat, i que el poeta, i que el va orientar, va comprar molta piano Clementi que a la masia, que està documentat, el va comprar a Londres, llibres de primeres edicions romàntiques, és una biblioteca de la masia en Cabanyes, però també, que aquí també estava aquí, perquè aquesta era la casa central, no? Bé, segurament diré que ell en un moment determinat, en un escrit que fa Josep Anton de Cabanyes, critica molt a Barcelona, i això el Francesc Fontbona l'altre dia m'ho deia, diu, és que el Francesc també insisteix, es critica molt que venien quadres del Viladomat, que és el gran pintor català del 18, i ningú no en feia cas, i ell el va comprar i va fer una gran col·lecció d'art, com després ens explicarà segurament el Francesc, que va fer un gran llibre sobre el col·leccionisme del Josep Anton de Cabanyes i Ballester. I en un moment determinat ell diu, en cada casa, escrivia en castellà, en cada casa debería haber un ejemplar de las cartas de Lord Chesterfield a su hijo, pero ni el nombre saben.
Bé, Chesterfield és un nom d'una marca de tabac nord-americà que fumaven quan eren jovenets, a la Barcelona dels anys 50 i 60, quan venien els americans, però també era un tipus que al segle XVIII va escriure una sèrie de cartes al seu fill que han passat a la història com a les cartes d'instrucció d'un jove il·lustrat perquè aprengués maneres per moure's per la gent del comerç i de la diplomàcia de l'Europa del moment per espavilar-se. És com un llibre d'instruccions de moure's en societat. Bé, vull citar aquest Lord Chesterfield perquè és interessant de veure com jo crec que va influir bastant en la seva mentalitat. Josep Anton de Cruanyes era un il·lustrat, era un home que va estar entre el 18 i el 19, un il·lustrat romàntic una mica com el Goethe. I el Goethe també té la segona novel·la del Goethe, que la primera va ser Werther, el Werther famós, que va provocar tants suïcidis, etc. I un any després, del 1694, si no recordo malament, un any després del Werther, va escriure Els anys d'aprenentatge de Wilhelm Meister, que és realment un llibre d'un individu, d'un jove, que volta per Europa fent aquest gran tour i aprenent. I en un moment determinat, diu, el Goethe escriu, en el Wilhelm Meister, apareix un personatge que li pregunta, diu, vostè qui és, etc. Diu, vostè, no és pas vostè el net del vell Meister, el que posseïa la gran col·lecció d'art. I el Wilhelm Meister diu, sí, sóc jo. Tenia 10 anys quan va morir ell. I aquest interlocutor li diu, aquell tresor jo l'havia vist encara a casa seva. El seu avi no era simplement un col·leccionista. Entenia d'art. En un passat temps feliç havia estat a Itàlia i se n'havien dut tresors que ara no tindrien preu. Posseïa magnífiques pintures, els millors mestres, etc. Bé, són dos exemples, el Lord Chesterfield, el Wilhelm Meister del Goethe, i d'altres, de referents de l'època, una mica que podríem veure com van influir en la mentalitat de Josep Anton de Cruanyes, que realment és un personatge fascinant, molt polifacètic, és a dir, que va fer tota mena de... Llàstima que no escrivís més perquè ha estat molt interessant, que hagués explicat la seva... Bé, ja va ter el catàleg dels seus quadres, etc., que ha estudiat molt bé el Francesc Miralpeix. Bé, dit això, diré que aquesta era la casa on estava la biblioteca original d'ell, on estava la seva col·lecció de pintures, en el pis de dalt, la casa aquesta era més gran cap allà, i vull destacar que aquest llibre, a partir d'aquest quadernet de viatges del Gran Tour per Europa, que era la manera que feien sobretot els anglesos, a partir de mitjans 18, doncs van fer aquests viatges iniciàtics una mica de coneixement, de contrastar la seva vida, la seva ànima, per dir-ho així, amb l'alteritat, amb els altres, amb altres terres, amb altres llengües, amb altres cultures. I això era formatiu. Vull dir que els anys d'aprenentatge del Wilhelm Meister era realment una novel·la d'aprenentatge, una novel·la de formació. Bé, vull dir que, finalment acabo i ara sí, que el Francesc Miralpeix ha fet un gran estudi. És un llibre molt interessant, molt ben documentat, molt ben il·lustrat, molt ben editat, molt ben anotat i realment, només cal que ens felicitem tots perquè és una gran contribució al coneixement d'aquest personatge que realment s'ho mereix, és realment molt interessant. Moltes gràcies. Conseller, alcaldessa, presidenta, Mila, Oriol, amics i companys que esteu avui tots aquí. Jo volia començar dient una cosa, que a la sala d'aquí al costat hi ha justament el rapte d'Hèracles per Òmfale. I, de fet, aquest empresonament, aquesta història d'amor, jo ara diré que és la que m'ha passat a mi en Vilanova. Doncs clar, he de confessar que estic enamorat. Sobretot de Vilanova,
per una qüestió que es va produint des de fa bastant de temps. És veritat que vaig començar investigant una qüestió molt puntual de la meva tesi al voltant d'Antoni Viladomat, que em va portar ja a conèixer també l'Oriol llavors, ja devia ser el 2014, però esclar, ha estat una història gairebé diria passional, perquè en tot aquest temps, a mesura que han anat apareixent aquests textos, aquestes obres, aquests espais, es pot dir que jo sempre més portaré Vilanova al cor, si es pot dir així. O que m'acompanyarà, perquè a més sembla que també em va perseguint, perquè darrerament algunes recerques que estic fent també em tornen a portar cap a Vilanova, o sigui que la història meva és realment una història d'amor. Això ho volia dir així d'entrada. Dit això, volia també fer notar una qüestió important, perquè aquest llibre porta un nom en l'autoria que és Omne, però això és una obra coral. I això sí que ho he de deixar ben subratllat, perquè és una obra coral, perquè és un diàleg amb la historiografia, amb els autors que m'han precedit, que han treballat, en Xavier, Oriol, en Joan Rius, en tants altres amb els quals jo he pogut dialogar-hi durant molt de temps. Però també, i potser fent un símil amb el que podria ser gairebé com una producció cinematogràfica, i de fet avui que estem amb aquest decorat, que gairebé som un decorat del Cecil B. DeMille aquí, que ens han fet aquesta escenografia esplèndida que ens transporta cap al passat, una mica cap a aquest segle XVIII, a cavall del XIX. És com una producció cinematogràfica perquè realment hi ha un guió, hi ha uns actors, hi ha uns protagonistes, hi ha qui posa les llums, és dir, i el meu paper aquí pràcticament ha estat intentar cosir una mica tot plegat. És a dir, posar-ho una mica en ordre, aprofundir-hi en alguns aspectes, en els altres deixar-los a passar i ordenar-los una mica perquè acabi sortint un producte una mica endreçat i sobretot que també acabi interessant al públic aquest que l'haurà d'acabar llegint i posant en valor. Jo crec que aquesta és una mica també la tasca dels qui fem recerca, que en allò en els quals nosaltres anem entrant doncs també puguem ser capaços de traspassar-los a una dimensió un pèl diferent, en aquest cas en un format de llibre. I és veritat que si no tingués aquest diàleg amb els que m'han precedit, moltes d'aquestes coses no sortirien. I per això em sento afortunat. Em sento afortunat per com m'han acollit sempre, per la generositat que he trobat, per la rebuda, per tantes coses, però també per tots aquests estudis que m'han precedit i que jo, amb la mesura, sempre deixar algú, una qüestió, he intentat que quedessin reflectits. Aquest és una mica el meu punt de partida sobre aquesta qüestió. Després, també voldria dir una qüestió que em fa efecte, que és estar en la filosofia última del llibre. És veritat que quan vaig començar a interessar-me més a fons pel personatge, ho vaig fer entrant per l'individu i la seva col·lecció de quadres, perquè jo, la meva formació és història de l'art i realment a mi el que m'interessava inicialment era la dimensió de col·leccionista i les obres que hi havia, en gran part també conservades, un aspecte que també cal subratllar, que no és massa habitual, en la quantitat i qualitat de les quals es troben. I va ser també ja començar-me a adonar en aquell moment que estava davant d'un fet molt singular, que és el següent. És a dir, no només és algú que escriu sobre les seves obres, és a dir, les inventaria de fet, ell comença el seu llibre així. Jo escric això perquè els meus fills el dia de demà ho tingueu present, que hi ha aquesta cosa aquí, tingueu valor, no us ho vengueu, ve ser una mica això. Però també fa una altra cosa, que comença a opinar sobre els seus quadres. Comença a fer valoracions de caràcter estètic sobre allò que veu i sent davant d'aquelles obres. I això sí que és nou. De fet, gairebé és la primera vegada que tenim un document semblant, jo m'atreviria a dir, en el context català segur. I a l'hispànic hi ha molts pocs casos de persones en aquesta època ja escriguin sobre allò que ells senten i que han comprat o col·leccionat. I, a més ho deixa en forma manuscrita. Clar, ja en aquell moment ja em va començar a semblar que aquest era un personatge que calia conèixer més a fons. Però, esclar, cosa i una altra, el camí va portant per mil situacions, allà es va acabar aturat, en aquell moment, aquell estudi, de contextualitzar aquesta primera fase, però esclar, hi havia un element que semblava que no trobava explicació. I per què? I com ho sabia? I determinades informacions que jo anava trobant dins de les obres, i pensava, i què ha vist? Perquè coneixia de tot. Coneixia els italians, coneixia els flamencs, coneixia la pintura espanyola, tant feia referències a
a Byron, a Scott, esclar, deia una quantitat d'informacions que ja en aquell moment em va semblar que estava davant d'un personatge molt singular. I esclar, i després va haver-hi l'aparició, la troballa, el regal, diguem-li com vulguem, perquè per mi, esclar, davant d'algú que es dedica a aquestes coses com jo mateix, l'aparició d'aquest petit dietari, a més recordo les primeres lectures amb un alemany incomprensible, jo no parlo alemany, però inicialment pensant que era holandès, llavors resulta que va ser alemany, una forma una mica antiga de l'alemany, però esclar, jo vaig començar a veure Michelangelo, Leonardo, Florència, Roma, i esclar, el cor em va fer un salt, perquè a més coincidia que la universitat venia de fer una assignatura justament sobre el Gran Tour, amb els meus estudiants, i me'n vaig adonar de seguida que segurament estàvem davant d'un dietari d'algú que havia fet un viatge, que a més ja ho sabíem que havia viatjat, però no sabíem com ni a quina mesura ni a quina magnitud. I res, i aquí vaig començar. També els he de dir que jo he estat un afortunat en una altra qüestió, que bé, en un període fosc i terrible per tots nosaltres que ha estat la pandèmia, jo, ara us hi faré una mica d'entetes, jo vaig tenir l'honor de poder viatjar on vaig voler. És a dir, des de l'estudi de casa vaig fer una immersió en tots els viatges per l'Europa que va visitar justament el Josep Anton de Cabanyes. De fet, també he de dir que és un dels meus agafadors, perquè durant aquests 2 anys llars es pot dir que les tardes me les passava viatjant, intentant reconstruir com havia estat una mica aquest periple. O sigui que també podríem dir que és un fill de la pandèmia, pràcticament, aquest llibre. O almenys vaig trobar les hores suficients per anar treballant i que acabés sortint el manuscrit que és aquest. Bé, deia que és Josep Anton, però em va semblar que havia d'explicar quelcom més dels Cabanyes. Em va semblar que entrar a explicar de cop i volta Josep Anton era com entrar pel capítol 10. I no, vaig intentar anar cap al principi, de veure d'on venia, quina era la seva família, sobretot el pare, que jo crec que, ara potser serà un altre llibre, però és veritat que el pare, el Llorenç de Cabanyes i Fuster, és un personatge també molt interessant, perquè realment és ell qui fa les bases primer de la construcció de l'imperi econòmic, també de les adquisicions de les finques, com ara les que estem aquí, que de fet és una suma de finques, juntament amb el seu soci, que serà el Fuster. I amb ell comença també l'adquisició de la quinta, de la masia d'en Cabanyes, i que de fet, a més, un home que va tenir una mort horrorosa, va estar agonitzant durant molt de temps, i que és qui va fer possible que els seus fills, i sobretot Josep Anton, rebés una formació extraordinària. És que hem de pensar que en el context d'aquells anys pràcticament va ser un privilegiat Josep Anton. És veritat que sempre va tenir una mirada amb molta recança. Jo ho vaig intentar fer una mena de metàfora de que l'escalf de la llum del Mediterrani mai va ser suficient per ell. En canvi, trobava l'escalfor en la fredor de l'Holanda on ell vivia. Però es van de pensar que l'Holanda d'aquells anys havia estat l'hereva de la gran cultura de la il·lustració francesa que es va desplaçar, i Brussel·les mateix es va convertir en un dels centres més importants, en aquell moment és la Gran Holanda, encara clàssica de periodistes, però és aquell moment de la gran cultura europea passa per els Països Baixos. I ell va estar en el bressol d'una cultura que no m'estranya que quan vingués aquí i anava a Barcelona deia que tots eren uns provincians, perquè esclar, ell venia de l'alta cultura, la cultura més extraordinària i fina que podia haver en aquell moment a Europa. I ell sempre va tenir un ressentiment cap a el que li va haver de tocar viure, una mica també obligat per la mare que el va fer tornar. Deia això que una vegada vaig intentar situar en Josep Anton, em va ser molt útil un altre manuscrit que l'hem utilitzat tots, però encara no està editat pròpiament, que va intentar fer una escriptura de la història de la seva família, dels Cabanyes. I això ja em va portar fins a Argentona, a la masia d'en Cabanyes, i buscar una mica el seu procés d'ennobliment, que també vam poder acabar de lligar-lo, constatar-lo, l'adquisició de les finques, el creixement de la propietat, com es va anar construint, fins a arribar a ell, a Josep Anton, i aquesta estada formativa, sobretot a Amsterdam. És veritat que prèviament també volia subratllar una altra qüestió. Josep Anton, políglota com era, un home amb una formació extraordinària, d'ell ha estat molt important també acabar veient que es conservava la seva biblioteca, o gran part de la seva biblioteca, perquè efectivament
en Xavier també ho va dir moltes vegades, està en el bressol de la seva formació intel·lectual, que és extraordinària. És una formació intel·lectual envejable, des dels clàssics, els contemporanis, Shakespeare, Cervantes, ho tenia tot aquest home en la seva biblioteca. I de fet, no és gens casual que el seu germà, gairebé el germà poeta, d'alguna manera, quasi bé es pot dir que li podria haver posat a l'abast una cultura en aquell moment extraordinària. Bé, ell marxa de molt jove a Amsterdam, a la casa Hop. Aquí, els que potser no ho coneixen, el diamant més famós del món és el diamant Hop. Una família que controlava el comerç internacional de cap a cap, que a més tenia seu a Londres, a Amsterdam, i ell es va formar, el pare també s'havia format amb ells, i ell va aprendre de comerç internacional amb aquesta família, s'hi està, amb una senyora que ara li demolesta, que es deia Pedrekamp, que l'acull i explica també algunes qüestions relacionades amb Holanda, s'hi està uns anys, i ja estan des d'Holanda mateix, ja viatja per els mateixos Països Baixos, fa descripcions molt interessants de les ciutats més importants, també de l'estructura física del mateix país, però és en aquell moment que ja comença a visitar les principals galeries i col·leccions europees que allà ja es portaven un avantatge. El Prado encara no s'havia inaugurat, de fet no s'havia creat, i en canvi d'allà ja hi havia les guies de la Galeria Reial, per exemple, d'Amsterdam o d'Anvers, perdó, de l'Haia. Bé, és en aquest entorn que, seguint una mica les anotacions, vaig poder començar a reconstruir-li el seu periple vital. Ja a un moment determinat, que emprèn un altre fet que també és extraordinari, que és que un personatge de la burgesia catalana d'aquells anys seria, per entendre'ns, la burgesia comercial o l'alta burgesia que havia estudiat, per exemple, l'Ernest Lluch, o que vindrien del món de les descripcions del Pierre Vilar, o del Campmany, o del Fontana. És a dir, aquesta burgesia que a final del segle XIX, potentíssima, el que fa és un efecte nou, que és no només ens enriquirem, sinó que ens culturitzarem. És a dir, que apostaran per la cultura, per la formació dels joves. I fan un pas determinant, que és formar-se. Formar-se en tots els sentits, en idiomes, en cultura, en viatges, en música, en arts. I Josep Anton és un exemple d'això. De fet, és tan extraordinari el seu periple que el fa gairebé una persona molt singular. Tant que em va semblar que aquest llibre no només havíem de parlar d'un Cabanyes, sinó que havíem de parlar d'un català universal, en el sentit que es forma com ho feien les elits europees del seu mateix temps. I es forma fins i tot amb la mateixa capacitat que ells. Tant és així que emprèn justament allò que feien aquestes elits europees, sobretot angleses, però també alemanes, d'emprendre el que es deia el Gran Tour. El Gran Tour no és res més que un viatge formatiu, el que en dèiem l'esperit d'Ulisses, és a dir, del fet de viatjar, per conèixer cap a la cultura clàssica, és a dir, cap a veure i emprendre un món en el qual, una vegada acabat aquest viatge, i això també depenia dels recursos, perquè a vegades si se'n tenien més o menys, es feia el viatge més llarg o menys, o es anava a uns determinats establiments o uns altres, o es viatjaven criats o no, o a mula, o en calessa, o en diligència. Això ja depenia de l'economia. Però és veritat que ell el fa, aquest viatge. I amb això sí que també vull posar l'accent en que és un cas novament extraordinari, perquè en l'àmbit català, però també espanyol, jo crec que, ho dic de memòria, és que potser hi ha 2 casos o 3, com a molt, que tinguem no només l'experiència de saber que ha viatjat, sinó que tinguem el document en el qual puguem resseguir com ha estat aquest viatge. És que no n'hi ha més, no en coneixem. I també és sorprenent que aquestes alçades hagin d'estar justament reivindicant-ho. Doncs és així. Emprèn un viatge quan és molt jove, que el porta primer a Londres, me'n vaig a Londres i compro un piano, de pas, s'hi està uns mesos, també per qüestions segurament de relació comercial amb la delegació que hi tenien. Ell de Londres en diu poca cosa, només diu que la ciutat no li interessa massa, però que els camins estaven molt bé. I això sempre el preocuparà, perquè tots els viatges que farà acabaran una mica trotinat. Ell deia que a Londres, els camins que portaven fins a Londres estaven molt bé. Torna de Londres, sabem que visita segurament alguns espais importants ja del Londres museístic d'aquells anys. Per exemple, és molt probable que visités els relleus del Partenó o del Comte d'Elgin, que en aquell moment ja estaven allà, perquè ell tenia aquesta guia, tot i que diu poques coses de Londres. Bé, al final
no diu massa res més de Londres, però sí que és veritat que entra per París, travessa el canal, entra per París i allà comença el seu viatge. Comença el viatge cap al sud, en el qual fa una parada també inusual. Inusual perquè sobretot la veurem a partir de Goethe, però també Stendhal, que es paren a Suïssa. I esclar, això també, jo quan la vaig trobar em va semblar que era un fet també sorprenent que a la seva biblioteca hi havia 2 o 3 guies sobre la Suïssa d'aquells anys, editades el mateix any, la guia d'Ebel, que a més parlava, descrivia, a més els suïssos deien una cosa, que nosaltres no tenim el patrimoni dels italians, la cultura clàssica, diu, però tenim unes muntanyes que no ens tenen en compte. I ell en puja algunes, fins i tot. I a més, algunes manifestacions del concepte de sublim en el qual al cap de poc ja està entrant, i ell s'exclama. És a dir, té una impressió davant d'aquesta natura poderosíssima que la recull, fins i tot hi ha un punt de melancolia en algunes situacions que es troben, que ja veiem clarament que és un home, si més no, molt sensible o decantat cap a aquest esperit que el porta a tenir una sensibilitat cap al patrimoni paisatgístic natural d'una manera molt important. S'està per Berna, sobretot per la zona de Berna, del Gran Lac, i al final s'hi passa per al pas del Semplice, que és un dels passos de muntanya més complicats que hi havia en aquell moment, tot i que Napoleó ja l'havia planat una mica, travessa els Alps i entra per la part nord d'Itàlia, sobretot primer en aquests viatgers el que buscaven era la seguretat, perquè també he de dir una cosa, aquests viatges sempre es feien primer havent llegit. I el viatge és abans un viatge de les lletres que un viatge pròpiament físic. I no s'allunyaven massa, no se'n sortien massa de rutes que ja havien fet. I de fet ell segueix sobretot alguns dels viatges de Stendhal. Gairebé segueix la mateixa ruta. Entra pel nord, se'n va a la zona de Turí i Milà, que per un europeu del nord, diguéssim, es pot dir que era la zona més confortable una vegada entraven dins d'Itàlia. Se'n va a Turí, a Milà, allà queda detingut perquè a la banca no li ha enviat els diners, que és la forma en com movien el crèdit. Treu cap a Venècia, però Venècia ara ha canviat molt això. Per ells, Venècia és una llacuna amb aigües estancades i per tant els interessa molt poc. Venècia és poc salubre i per tant és perillosa i per tant a Venècia no s'hi va pràcticament estar. I a partir d'aquí s'hi torna a Milà i comença a baixar cap al destí important dels viatgers del Gran Tour, que és sobretot Florència. Florència és una mica el destí final i és allà on ell arriba a Florència i s'exclama, veu la cúpula brunelleschi, veu la ciutat, veu el riu, va als Uffizi, és a dir, va on anaven tots els grans lords europeus i ell també els visita, comenta els quadres, etc. I encara fa una altra cosa, a Florència mateix s'allotja en el millor hotel d'Europa, que és la Schneider, que era d'aquells anys l'hotel que al cap de pocs mesos s'hi allotjarà també el pintor Turner. I jo penso que i no estava en la mateixa habitació. De fet, aquesta imatge és d'un pintor que es diu Zocchi, que ens la va cedir la Thyssen, perquè en aquesta punteta d'aquí hi havia l'hotel Schneider, aquest hotel famosíssim, que s'hi hospadaven tots. Jo vaig dir que aquesta ha de ser la imatge de la portada. I ell està còmodament allotjat aquí, s'hi està uns quants dies, i després de Florència, aquí ja viatja amb un company anglès, cap d'uns quants dies, continua cap al sud, cap a Roma. Roma és l'altra gran destinació, tot i que descriu poques coses de Roma i moltes altres de Tívoli i els voltants. I finalment va on ell creia que era gairebé l'entrada a l'Avern, a l'entrada al submón, que és Nàpols. Nàpols per ells, penseu que hi ha el volcà i la massa vesuviana, per ells és gairebé l'entrada, diguéssim, a un món de perill. Diu que a Nàpols diu que només hi ha Lazzaroni, és a dir, personatges titulaires i que diu no hi ha res destacable de Nàpols. Però hi acaba anant. I penso que també hi acaba anant atret per una altra qüestió, perquè feia pocs anys que s'havia descobert Pompeia i Herculà, que les excavacions estaven fent emergir una gran quantitat de vestigis antics, i ell, curiosament, també té la guia, l'edició Prínceps d'Herculà, una edició en mans de molt poques persones, els Papiol també la tenien, i acaba tenint ja una guia d'un primer museu, el Museu Reale, Pozzuoli, que ell segurament va veure les primeres restes arqueològiques que es treien de Pompeia i ja les va veure, Josep Artà. I allà el datura gairebé un mes una erupció de l'any 1822, que més la descriu, i una de les obres que he buscat per il·lustrar-la és justament un quadre d'aquesta erupció de 1822, i al cap de poc el
el que fa és haver de tornar d'una forma una mica més apressada, desfà camí i torna cap a Vilanova, que és on ja s'hi estarà uns mesos i llavors tornarà a Amsterdam durant uns quants anys fins que la mare el torna a fer cridar. Bé, això és una pastilla d'astronauta, d'aquestes així per fer. La Mila m'ha demanat si podia intentar que paladegi una mica el viatge de Josep Anton. Doncs aquesta és una mica la idea del que volia dir de forma sintètica el que el llibre ha explicat. I només voldria acabar amb una última qüestió. Jo també endec a l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural i a la Universitat de Girona, que juntament amb els meus companys, amb l'equip que fem, és amb aquesta idea de que aquella docència que fem a la classe ha d'anar acompanyada d'una recerca que més tard porta cap a una transferència del coneixement. A nosaltres ens sembla com a filosofia que aquest cercle és el més idoni, el més òptim per aquest tipus de coses. Moltes Bon vespre. L'alcaldessa ha hagut de sortir un moment perquè tenia junta de portaveus, em sembla, però la saludem igual. President del Consell Comarcal, Oriol, Francesc, Milà, amigues i amics. Inicialment, i en la meva condició de fa 3 mesos, és a dir, quan no era conseller, a mi em tocava un altre paper, que era fer una intervenció més de presentació del llibre i deixar que l'autor respongués la presentació i afegís tota la passió que ens ha transmès ara i fes la culminació de l'acte. Per tant, la meva condició de conseller m'ha trastocat els papers que estaven previstos, de tal manera que cloure un acte en el que ha parlat amb molt de coneixement la presidenta del Consell Comarcal. Ha parlat l'Oriol transmetent-nos tot el testimoni familiar i totes les emocions contingudes al voltant d'aquest quadern. Ha parlat la Mila, que representa una mica l'ànima de la Masia. I ha parlat l'autor del llibre, doncs gairebé no em queda res per dir, no? Però sí que vull assenyalar unes quantes coses, començant pel que acaba de dir ara el Francesc Miralpeix. I si alguna cosa lliga la meva condició actual de conseller de Recerca i d'Universitats amb aquest llibre és aquest cercle virtuós que lliga recerca, docència, transferència i que torna al conjunt de la societat allò que ha estat el fruit d'un treball conjunt en l'àmbit de l'acadèmia, amb tots els col·legues, que ha recollit la ciència transmesa amb anterioritat, l'ha reelaborat i ens la presenta amb uns resultats molt plausibles. Segon, això passa a través d'una conjunció institucional que en el cas de l'institut que jo representava quan ens vam embarcar en aquesta aventura és molt simbòlica, és econòmicament molt simbòlica. En canvi, el Francesc ha volgut reivindicar la seva pertinença tant a l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural com a la Universitat de Girona, però el Consell Comarcal i la Diputació de Barcelona han emparat aquesta edició que té, però, la paternitat i la maternitat d'una col·lecció de prestigi en l'àmbit universitari que és Memoria Artium. I aquesta col·lecció Memoria Artium, el llibre d'en Francesc Miralpeix sobre el Josep Anton de Cabanyes és el número 30. Per tant, és una col·lecció de prestigi, és una col·lecció vinculada a les principals universitats del sistema públic d'universitats de Catalunya i un parell de museus, el MANAC i el Museu del Disseny. És a dir que, institucionalment, l'entorn en el que apareix aquesta obra és un entorn de prestigi i de difusió i transferència en la línia que ha explicat l'autor. A part d'això, deixeu-me dir que els
al llarg de la vida hem anat llegint, molt o poc, hem adquirit alguns vicis. Un dels meus vicis és a vegades començar els llibres pel final. I aquest és un llibre que permet aquesta lectura. És a dir, permet entendre que en el fons són dos llibres en un. I hi ha del que es pensi que es poden separar, perquè evidentment hi ha una cosa que els enganxa i que els lliga, que és el treball del Francesc Miralpeix per reconstruir un entorn i un context de caràcter familiar, econòmic, social, polític, cultural, en l'àmbit de la societat del segle XVIII i del segle XIX. Però, si us pica la curiositat, podeu dir, ja aniré al treball elaboradíssim del Francesc Miralpeix, però em vull entretenir en aquestes notes telegràfiques del quadern. Avui els cavalls eren molt dolents. He arribat xop com un ànec i me n'he anat directament al llit. El viatge per anar d'aquí a aquí m'ha costat tants diners. Per arribar a no sé on m'ha costat tants més. Passo per Perpinyà, torno cap a casa. Avui he menjat en un hostal miserable que tot el que ens han donat per menjar no valia la pena. Avui, és a dir, anotacions de dietari pràcticament telegràfiques que com que tenen l'interès del recorregut que ens ha explicat el Francesc Miralpeix, es llegeixen xuclant. És a dir, pots gaudir d'unes anotacions. Ho va fer en plena pandèmia. No li calia cap al·lucinogen, no? Viatjava tot sol només de llegir el quadernet. Doncs és una mica això, no? És el ganxo, el verí d'un contingut, que jo he fet aquí una mirada ràpida del que jo em vaig entretenir a mirar quan vaig llegir el llibre per primera vegada i anava trobant referències d'aquelles que, no sé, diu, de Gravenset fins a Londres hi havia 19 diligències, totes elles plenes venint de Londres. A les 9 del vespre arribava a Londres. El 6 de maig marxava de Londres a les 7 del vespre. A les 7 del matí arribava a Dover. A les 9 del matí vaig embarcar, però no va salpar fins a la 1 de la tarda. Va ser un trajecte molt mogut i vaig patir molt. El 7 de maig de 1820, a les 5 de la tarda, arribava a Calais. El 8 a les 10 del matí en marxava. Menjava a Boulogne i soper a mitjanit a Abbeville. El 9 menjava a Beauvais i al 5 i mig de la tarda arribava a París, etc. No? Però vull dir que tot això, diu, el 29 de juny marxava de Ginebra. Al cotxe hi havia un metge jove i un anglès, companyia amable. Camí bonic al costat del llac. Vam dormir a Tonon-les-Bains, el 30 a Martigny i el 1 de juliol a Tournemany. 2 dies de viatge desagradable per un país pobre i dolent. Els cretins o gent malalta, el seient i el camí llarg. A una banda hi ha els abismes més profunds i a l'altra immenses roques cobertes de neu penjant sobre el camí. Vam dormir a Simpson i vam menjar al costat del foc. El 3 baixàvem. El país és encara més espantós. El camí passa per la roca foradada. A cada moment hi ha rierols, abismes, saltants d'aigua, roques inclinades. He obert a l'atzar, Vull dir que si us hi voleu entretenir i començar pel final, però per força haureu d'anar al principi per entendre el context. I el context és com es forma un patrimoni, com aquest patrimoni es forma al voltant d'un negoci fonamentalment vinculat amb el comerç del vi, amb la fabricació d'aiguardent, amb instal·lacions a Vilanova i amb instal·lacions a Sant Salvador, al Vendrell, que després, a la llarga, seran totes venudes, dispersades, i el propi patrimoni es desintegrarà. Però si hem de somiar aquesta vila que deia l'Oriol, no només en el seu estat actual, que conserva tota la estructura i simplicitat cartesiana arquitectònica, sinó amb el domini
agrícola que l'envoltava, perquè anaven comprant i anaven plantant. I diríem, ara jo crec que la propietat que deu tenir el Consell Comarcal, l'Ajuntament, perdó, i que gestiona el Consell Comarcal, ha quedat reduïda a l'àmbit i l'entorn de la pròpia casa. Però, posats a somiar, hem de pensar en com era l'estructura de la propietat en el seu conjunt. Les vinyes arrenglerades, els ceps ben posats, tot ben cultivat, el treball ben fet, les tanques vegetals al voltant de la masia, tot el que ara podem intuir amb una gran esplendor, però que en la plenitud de l'ús que en feia la família com a finca d'esbarjo, tenia encara aquest doble ganxo, aquest doble interès del que representava la vida d'una burgesia que s'havia anat enriquint, que havia anat constituint un patrimoni, sobretot a partir dels antecessors del Josep Antal de Cabanyes, i que ell en gaudeix encara en plenitud. Amb aquests viatges, alguns de caràcter comercial i de negoci, altres de caràcter personal i de formació, i altres de caràcter iniciàtic. I en el fons, si també aneu al final de tot, i passat el que són els dietaris del quadern, trobareu, no sé si són 5 o 6 mapes. No ho he dit, però són il·lustracions de la piscina Picasso. Bueno, però Per allà amagat. de Vilanova a Segòvia. Segon. Cap a la llum del nord, per França i fins a Amsterdam. Això és una recta rectíssima. Vaja, és l'autopista de fa un parell de segles que porta de Vilanova fins a Amsterdam, passant per tot el recorregut, que és travessar França, Holanda, Anglaterra i de nou a París. I llavors, les dues branques del Gran Tour, el Gran Tour 1 de París a Suïssa i cap a Itàlia, el Gran Tour 2 del nord al sud d'Itàlia i retorna a Vilanova. Això està cartografiat, amb il·lustracions fetes per una mà adequada i a més il·lustrades amb una, calessa i un cavall que podia ser un dels instruments amb els que el Josep Anton feia el viatge. Però vull dir que tenim el recorregut, tenim el dietari del recorregut, que és la novetat extraordinària que explica el Francesc Miralpeix respecte a altres casos en els que hi ha gent que feia el Gran Tour però no en deixava cap constància, i el preparaven de la mateixa manera i repetien viatges ja coneguts, però en aquest cas, el valor testimonial i documental del quadern és l'eina a través de la qual el Francesc Miralpeix es posa a dir: jo vull entendre qui era el pare, qui era l'avi, qui eren els germans, a què es dedicaven, com es guanyaven la vida, quines finques compraven, com les compraven, quina vida feien a la plaça de les Cols de Vilanova, per quin motiu ho decoren de la manera que ho decoren i incorporen una ambientació de caràcter molt singular i d'un valor molt especial, i tot això és el que dona valor a aquesta síntesi. I jo que vinc d'un camp que no és el ni d'en Joan Bosch ni d'en Francesc Miralpeix, que és el de la història de l'art, clar, quan anava llegint el llibre i veia l'Aiguardent, veia el Pirlar, enteneu? És a dir, veia en una versió molt il·lustrada l'acumulació de capital, els primers negocis, els fonaments econòmics de les estructures nacionals, tot allò que Vilar explicava respecte a la Catalunya de finals del 18. I aquest és un testimoni carregat d'art, carregat de literatura, carregat de cultura, carregat de civilització, que els Cabanyes volien incorporar en el seu, ara en diríem, background. És a dir, tenien un context que volien anar absorbint com una esponja per poder-lo tenir a la biblioteca, a la cultura musical, etc.
Bé, tot això és el que ens explica magistralment en Francesc Miralpeix. Jo només puc fer això, que és exercir d'autoritat universitària que tanca un acte que està carregat de sentit universitari en l'àmbit de la recerca i de la docència, que són els dos camps de la conselleria que em pertoca dirigir, i per tant aquesta és una mostra de com allò que es fa a les universitats ha de sortir al carrer. Si pot sortir buscant un escenari com aquest, millor que millor, perquè tot s'entén força més bé. I com que per altra banda, i amb això acabo, era evident que convocar-nos a les 6 o a les 7 de la tarda a la Masia potser hagués sigut una operació de risc excessiu donada la climatologia, fer-ho en el centre urbà de Vilanova i en un context tan delicat com aquest, ho trobo magnífic. Acabo amb una última cosa, que esclar, en Francesc Miralpeix em ratllarà, però que vol que us digui, a vegades un ha de fer ús i abús de la seva condició. I quan acabem haurem de demanar que ens ensenyin una habitació en la que hi tenen material del restaurant, però que hi ha unes decoracions especials que jo crec que val la pena que veiem. Déu-nos en guarda que ara tots els que sou aquí demaneu per veure el quarto dels mals endreços del restaurant. Però vol dir que la casa conserva petits misteris i petits racons que val la pena de veure, ja els veurem un altre dia. Felicitats, Francesc, felicitats Oriol i família Cabanyes, felicitats al Consell Comarcal i a l'Ajuntament i felicitats a Vilanova, perquè a més, en fi, jo que sóc d'una ciutat que enamora, estic engelosit de la història d'amor que acaba de proclamar públicament en aquesta sala el Francesc Miralpeix per Vilanova. Moltes gràcies. Com us deia, és el moment de celebrar-ho i de continuar comentant-ho. Allà darrere també hi ha llibres per si algú vol descobrir la investigació i ens veiem aquí al costat. Vinga, gràcies.